on comença la línia en què el fotoperiodista o fa la foto o deixa la càmera per ajudar? Jo penso que això és molt personal. Un fotoperiodista professional et dirà que no deixa la càmera, perquè és la seva professió i ha de fer aquella foto per denunciar el que està veient, ja sigui una vulneració de drets o una situació que vol que es visualitzi. La Mònica, que no és professional, et diria que en un moment en què una persona està patint o necessita un cop de mà, deixa la càmera. Ajuda abans que fer una foto. Tu dius que no et consideres una fotògrafa professional, però No. en canvi va, arran de tot el tema dels indignats de la plaça Catalunya, de l'any 11, veu crear Fotomovimiento. Per què? Nosaltres, quan va haver-hi l'acampada a plaça Catalunya, ens vam constituir com a acampada a Barcelona audiovisuals. I ens vam anar ajuntant un grup de persones que ens agradava la fotografia i vam anar documentant tot el que passava a la plaça. Quan tota l'activitat de la plaça va desaparèixer, vam considerar que havíem de seguir acompanyant tots aquells grups que demanaven des dels pensionistes, els Tanquem el CIES, tots els grups que havien nascut d'allà o ja hi eren i es van visualitzar més. Nosaltres vam continuar perquè vam considerar que s'havien de continuar denunciant les vulneracions de drets. Vam fer un equip molt maco de nois i noies i érem ja com una mica una família i penso que va ser com l'excusa perfecta, tot això, per continuar junts i juntes i seguir documentant tot el que passava a Catalunya. Què heu fet fins ara? Quina és... Suposo que en aquests 10 anys han canviat algunes de les prioritats. Què és el que... Cap a on heu anat en els últims temps? Nosaltres, quan vam començar, ens vam centrar molt en les retallades que hi havia en educació, en sanitat, en tots aquells problemes que hi havia en aquell moment. I és veritat que últimament, podem dir que els 5 darrers anys, ens hem centrat en migracions a Europa. Perquè això no vol dir que deixéssim de denunciar les coses que passaven a Catalunya, però ens hem centrat molt en aquest tema perquè ens ha tocat molt fort. I perquè és una situació molt inhumana i molt dramàtica i vam posar tot l'esforç allà. Precisament fa pocs dies, a finals d'octubre, vas presentar el teu llibre Migrar i resistir mentre s'inaugurava d'alguna manera una exposició que es fa al casal Tres Lliris d'aquí de Gràcia, una exposició que es diu l'Europa Fortalesa, una exposició fotogràfica sobre l'èxode d'Europa del segle XXI a càrrec precisament de Fotomovimiento i que s'està fins al dia 20 de novembre a la Biblioteca del Casal. És allà on hi havia la comissaria de la policia, allà a la plaça de Lesseps. Doncs allà teniu aquesta exposició de fotografies i això, tu vas presentar el teu llibre. El teu llibre que realment és una experiència. Jo he vist el vídeo de la teva presentació quan l'editorial Descontrol va fer la presentació i realment és de la manera que ho vas explicar o vas plantejar-ho és molt, molt punyent. Moltes vegades he dit en aquest espai que nosaltres ens han educat en el tema dels camps d'extermini, dels camps de concentració nazis, i jo a vegades comentava o he comentat de dir és que nosaltres no sabem el que està passant a les fronteres d'Europa amb els migrants. Potser aquella vergonya, allò que deien els alemanys de nosaltres no sabíem que hi havia camps d'extermini, cosa que jo a vegades penso que és
mentida. Clar, nosaltres, quan teníem Guantánamo, per exemple, a Guantánamo dèiem, és que ens farem creus d'aquí 50 anys o 100 anys dient com és possible que als Estats Units tingués Guantánamo. Doncs Guantánamo encara hi és. Com és possible que a Espanya tingui CIEs? I els CIEs encara hi són. Però com és possible que a Europa aquest model de democràcia continuï tenint camps gairebé d'extermini, com els nazis, però al segle XXI? És cert? Sí, és un genocidi. És un genocidi amb què mata les persones al mar, no, omitent el dret a la vida, no rescatant-les, primer de tot. És un genocidi perquè a la gent se la tanca en camps i mor en vida, com diuen ells, que moren en vida. A mi una vegada un amic em va dir, el meu amic és sirià, i em va dir, nosaltres a Síria podíem morir una vegada, però aquí a Europa en morim 10 cada dia. No? Amb aquesta frase potser es pot entendre tot el patiment que passa una persona que està en un camp en què les condicions són inhumanes i en què el maltracte és molt comú. Per no parlar de tota la violència policial que hi ha a totes les fronteres. I és el que dius tu. Això que està passant avui en dia, jo estic molt segura de que d'aquí uns anys, d'aquí 20 anys o 30 anys, estarà els llibres de text a les escoles com està el nazisme, no? Això estarà als llibres de text com una part negra de la història europea. No? Estic seguríssim. És el teu llibre, que parla de casos que tu has viscut, parles de... Clar, ja només el títol, Migrar i resistir, ja comences a sospitar que això no és una qüestió els voluntaris que van ajudar a la gent, sinó els patiments que arribes a veure una vegada hi ets. Un llibre dur en el que parles del llindar del dolor. Què és aquest llindar del dolor? Jo vull dir que abans de tot, de parlar del llindar del dolor, estem repetint la història, Aquest llibre té una part també de la meva família, que podria ser la vida de moltes altres famílies, d'estar al camp d'Argeler quan es va acabar la Guerra Civil. O sigui que estem repetint una mica la història. I el llindar del dolor, no? Jo és que he vist tanta resiliència i tanta capacitat humana per aguantar el dolor com no havia vist a la meva vida. Evidentment, aquest dolor s'aguanta quan estàs en un camp, quan creues, quan encara estàs en moviment, perquè l'adrenalina, la supervivència, et fa que aguanti, no? Un cos, qualsevol persona. Penso que aguantaria amb això. Passa que quan tu t'assentes en un lloc, tot aquest dolor passa factura. I passa una factura física, però el pitjor és que te la passa psíquicament, no? Llavors, el dolor se suporta, però tot això, hem de pensar que aquestes persones tenen el dolor d'origen, que és amb moltes misèria, guerres, el pitjor que pot passar una persona, no? I de cop el dolor dels camps aquí, dels camins aquí, i hi ha Metges Sense Fronteres, ja estan dient fa molt de temps que tot aquest dolor d'origen i d'aquí a Europa hi haurà molta gent que no podrà mai més tirar endavant. Són persones que no es podran mai socialment estar normal com nosaltres, no podran, perquè han patit tant que ja no el seu cervell i deixa com de funcionar, no? Aquest llibre, d'alguna manera, que està dedicat a les persones migrades
i els voluntaris i el voluntariat. Parles de, per exemple, un lloc que per mi és molt familiar, que és Ventimiglia. Perquè dius Ventimiglia, però si no surt a les notícies, això no es veu enlloc. Hem sabut alguna cosa de Calais, quan els britànics es van pagar als francesos unes instal·lacions perquè allà tinguessin emmagatzemats la gent que volia creuar aquella franja de mar pels túnels, pujant-se als trens i tal. Hem sentit a parlar de les fronteres de Grècia i Turquia, però Ventimiglia, que és aquell pas de trens, no sé si algú us en recordeu, és una frontera on ja els trens passen de França a Itàlia i d'Itàlia a França, després de fer totes aquelles voltes per la Costa Blava i aquelles muntanyes tan increïbles. Doncs resulta que Ventimiglia, que està, si anem cap a Itàlia, a l'esquerra de l'autopista, fantàstica que també, a través de tot allò, allà passa una cosa que ningú sap. I això et va deixar tu molt tocada. Per què? Em deixa molt tocada totes aquestes fronteres invisibles que no surten ni al Telenotícies i que s'amaguen per una qüestió sobretot de classe. Ventimiglia, a França, no se'n parla massa perquè el primer lloc que quan surts de Ventimiglia, que és Itàlia, creues a França és Cannes. I és devastador veure com tu arribes des de Cannes i arribes a Ventimiglia i dius, ostres, he passat 2 quilòmetres i és com si hagués passat 2 mons diferents, no? El món que tot és fantàstic i el món que és una misèria. Això passava una mica també amb Calais, no se'n parlava massa, se'n parlava però tampoc massa. En canvi es parlava molt de Grècia, curiosament, perquè Grècia és com un país que el tenim com un abocador a Europa ja fa molt de temps, no només per la migració, hi ha tots els rescats que li vam fer, no? Que li va fer a la Unió Europea, doncs posar el focus cap allà, no? Posa els focus a llocs que no ens interessen, en realitat. En canvi, mediàticament no es posa el focus en un lloc com Cannes, no? Que es fan aquestes retorns, aquestes evolucions en calent cada segon que arriba un tren, perquè els uneix aquests trens que deies tu. D'això no se'n parla, perquè és que no es vol veure que en els països dels rics, en aquests llocs que només hi ha rics i gent que la vida li va fantàsticament, doncs estan passant aquestes coses també. Però per què Europa es comporta d'aquesta manera? Quina és la por a no tenir vergonya per fer-ho? O sigui, com podem muntar Frontex, per exemple, no? Que és aquest sistema de vigilància de fronteres comú, mentre, no sé, alimentem, li donem diners a la gent de Líbia perquè els migrants, quan arribin allà, no agafin barques per venir cap a Malta o cap al sud d'Itàlia, quan resulta que en lloc de solucionar el problema l'incrementem. Per què no anem a solucionar el problema als orígens d'aquesta gent? Quina és la cosa? On està Europa que amb això no se'n surt? Que és un negoci, perquè nosaltres portem molts anys espoliant terres, armant guerres, sent part d'aquestes guerres de les quals ens beneficiem econòmicament. Ens beneficiem del coltan, ens beneficiem de la pesca del Senegal en aquests moments, ens beneficiem de l'armament que venem per Síria, la guerra de Síria. És un negoci. Llavors, també hi entren empreses aquí, perquè totes aquestes subvencions que s'estan donant a Frontex resulta que estan fent
tot el que Europa directament no vol fer, perquè clar, tan descarats no podem ser, no?, que fem devolucions amb calent. Llavors fem un paper en Frontex que fa el paper de militar, que no es visualitza massa, amb la idea de que ens estan a tots protegint d'un enemic exterior. Llavors ens tanquen a tots amb aquestes concertines que són també un negoci, que també es beneficien. La primera una empresa espanyola. Espanya va ser la primera que va iniciar tot això. Va ser la primera tanca a Europa. Va ser un experiment i d'allà ens hem copiat. Tots els països se n'han copiat. I és aquest enemic exterior que jo penso que ja va néixer des de l'espai Schengen. Allà ja van començar com... Era el 85, em sembla, i ja tots vam començar a pensar, ostres, jo soc d'aquest país i puc passar per aquí, jo no soc... És un tema que penso que és molt pensat, és un negoci que ve venint des de fa molt de temps i que no es vol parar, perquè tots els ministeris interiors de tot Europa se n'estan beneficiant. Sí, vull recordar que Schengen és un tractat de lliure circulació que es va crear, però suposo que a canvi era lliure circulació, però evidentment anem a crear una línia més dura, una frontera més dura al voltant perquè no hi hagi una disbauxa que durant molts anys, per exemple, va ser l'aeroport de Barajas, a Madrid, que era el principal lloc on entraven migrants d'una manera irregular per ells, no? per l'Estat, molt més que per l'Almeria, Màlaga i Algesires. Tu també parles d'un lloc que a mi m'ha sorprès molt, que és a la frontera amb Sèrbia. A veure, perquè amb aquest llibre la Mònica explica els 3 anys que va estar donant voltes a llocs d'Europa i per això coneixes una mica de cada lloc. I un d'ells és la frontera amb Sèrbia, que el lloc que no sé com... Croàcia. Sit. I també sembla ser que això encara ara està passant? Sí, pitjor. I pitjor que fa 4 anys. Són llocs invisibles. Jo recordo quan vam anar en Fotomovimiento a Sèrbia la primera vegada, que per fotografiar vam haver de demanar un permís i històries com a Macedònia, com a República del Nord de Macedònia. I saps què passa? Que aquest país no és de la Unió Europea. Llavors allà hi ha una mica de màniga ampla de fer el que els hi dona la gana. I recordo que ens deien que allò no es consideraven europeus i que per tant allà feien el que consideraven que eren les seves lleis. En base a això, que Sid fa frontera amb Croàcia, també he de dir que la policia croata, amb l'excusa que és la policia sèrbia la que pega, humilia, treu mòbils, hi ha gent morta. Ara fa poc a l'Spiegel, que és un diari alemany, va fer una investigació de les devolucions en calent, de la violència, molt interessant de seguir. Però la policia croata deia que eren els serbis, no? Perquè Croàcia és Europa, ja és de la Unió Europea. Doncs també s'ha demostrat que la violència policial per part de la policia croata també existeix. I allà hi ha un LIM molt poc visual, en què hi ha una organització que es diu No Name Kitchen, que és espanyola, que està fent una feina brutal des de fa 5 anys. Hi ha un cap de persones que intenten fer el The Game, que és el que ells anomenen aquest joc, que és intentar creuar cada nit, que s'intenta 50, 60, 70 vegades, 80, i que pots morir tranquil·lament a l'intent. La ruta als Balcans sempre ha existit i cada vegada és pitjor. El que passa que tampoc és una ruta que se'n parla gens, absolutament gens. Que jo no sé pas, a vegades dic, però llavors què estic fent jo aquí, fotent-me un entrepà calent al bar de la cantonada amb una Pepsi, no?
Bueno, escolta'm una cosa, jo també us vull dir que no ens hem de sentir tampoc culpables, ens hem de sentir responsables del que passa, però culpables no. Jo penso que responsables i ser conscients. Amb això jo penso que si ho féssim tots les coses anarien diferents, una mica responsables tots i que féssim una miqueta. Encara que ens beguéssim una Pepsi i ens mengéssim un entrepà. Aquest és el món que ens ha tocat viure, nosaltres també, i des del privilegi puguem prendre'ns un entrepà i una Pepsi, hem de fer el que podem. Bé, però passa una cosa. Què és el que podem? Perquè si només anem a posar pagats a un camp de refugiats i no anem a atacar l'origen del problema, això em recorda les monges de la caritat, no? Les hermanites de los pobres i tal, que poden estar 500 anys fent d'hermanites de los pobres, però resulta que mai, o sigui, que és el seu modus vivendi, que mai s'han dedicat a dir per què collons és pobra aquesta família, anem a veure quins són els orígens i anem a trencar aquesta continuïtat d'injustícia, no? Clar, si resulta que no podem lluitar contra això perquè per molt que votis sempre ets minoria en un sistema democràtic, jo no hi trobo cap sortida. Jo penso que podem fer moltes coses. Jo el que estic molt d'acord amb el que tu dius, estem posant pedaços i tiretes en el terreny, però assistencialisme total. Però és que si no hi hagués aquest assistencialisme, la gent es moriria de gana i de fred. I això ho he vist jo amb els meus ulls. I tot i haver gent que està als campaments, es continua morint gent congelada cada any. A Grècia recordo que porten 30 dies sense... Ara mateix el govern ha tret totes les ajudes i ha tret el menjar dels camps. L'estan alimentant els voluntaris independents. Amb això, que és una part assistencialista, que a mi no m'agrada tampoc, però és la realitat que hi ha, a casa podem fer moltes coses. Aquí hi ha molts menors no acompanyats que necessiten molt d'amor, sobretot. Necessiten que els ensenyin a escriure castellà, català, aprendre l'idioma, anar a fer un cafè. Necessita molta gent que se l'empadroni també i que nosaltres podem ajudar padronant la casa perquè després els puguin tenir papers, no puguin tenir els arrelaments. Precisament els MENA, que tu has dit, aquests menors no acompanyats, se'ls ha criminalitzat des del segon dia que van començar a ser més de 2 a les nostres ciutats. Bueno, és el discurs de l'extrema dreta, que ja li va bé tot aquest... Tota la culpa sempre va cap al més vulnerable, no? És el que he fet eternament, el Hitler m'ho feia, no? Amb els jueus. No hem canviat massa. I amb homosexuals i de tot. Escolta'm una cosa, jo m'imagino, si tu estàs parlant dins les fronteres d'Europa, com deu ser el tracte que fa Turquia amb els diners, o sigui, Turquia rep diners de la Unió Europea per frenar i preservar una gran quantitat de migrants que volen passar, que fugen de guerres, tant a Síria com el tema dels kurds, com gent que ve d'Afganistan, o sigui, tothom arriba allà i es queda allà travat perquè cobren els turcs per poder tenir-los allà. Clar, per cert, que llavors Turquia el que fa és amenaçar Europa, segons en quines coses, dient, mira que t'obro la frontera, i llavors Europa diu, no, espera, problemes de la OTAN o problemes amb Rússia i tal. Clar, si Europa a Ventimiglia, per exemple, passa el que tu has vist, o a un lloc dins del continent, però que no és la Unió Europea, passen aquestes històries amb la policia sèrbia i la policia croata, per què van expulsar els periodistes dels camps de refugiats de Turquia? Què deu passar? O és que no passa res? Senzillament la gent es mor i ja està.
Jo crec que a Turquia passen moltes coses perquè, a més, me les han explicat persones que han estat a Turquia. Primer, a Turquia, per tot el que m'han dit, és molt racista, sobretot amb els kurds. Els kurds eternament perseguits i que sempre, pobres, han de marxar d'un lloc cap a l'altre. Amb els kurds són molt racistes i llavors abusen totalment d'ells, en el sentit de que, no només d'ells, són els sirians, de tothom que passa per allà. Això vol dir que els sous són molt baixos, que la gent treballa hi ha un esclavatge de que la gent treballa 18, 20 hores cada dia, al final de mes encara gràcies et paguen, a vegades ni et paguen, d'anar pel carrer i insultar-te perquè ets sirià o perquè ets una persona refugiada, no tenir papers mai, no poder anar al metge, tenen un munt de coses a Turquia, no? Recordem que Erdogan és quasi és que és un feixista, no? El poder també, amb què segueix sent president i que el continuen votant. Llavors també la població recolza aquest tipus. Aviam, també voldria dir que Turquia no és molt diferent que Europa en molts aspectes. És que pel que m'expliques ja veig. Però clar, jo pensava, dic, imagina't si aquí fem això, imagina't allà. És que els deuen tenir, com que cobren suposo que cobren per persona, els deuen mantenir vius per poder seguir cobrant la quota. Però no, sí, però mira, ara que parlem de Turquia i tot el que fa, Dinamarca fa un mes ha aprovat una llei en què la gent que ells ja no van acollir els refugiats des del 2016, no ho van voler, Dinamarca, Ull, perquè és com al nord d'Europa, que sembla el més civilitzat, no? Ells ara han fet una llei en què qualsevol persona que demani asil no passarà a l'asil a Dinamarca, se l'enviarà o a Egipte o a Angola o a un tercer país on esperarà si li donen els papers. I això està passant a Dinamarca i està aprovat fa un parell de setmanes i és el mateix que estan fent a Austràlia amb les illes. Que posen a la gent en tercers països, tot molt pobres, en presons i la gent, per no veure'ls, per no tenir-los al propi país. Llavors, clar, parlem de Turquia, parlem de Líbia, terribles, sí, però la nostra és una hipocresia més gran, perquè ells almenys van de cara i l'Erdogan va de cara i parla i diu. En canvi aquí anem de superbons, no? I després tenim aquesta doble moral tan hipòcrita que estem fent, per no parlar dels CETIs que hi ha a Espanya o els que deies tu abans, els TIEs o les tanques de Ceuta i Melilla, els 3.000 devolucions del senyor Marlaska que fa un mes i mig de 3.000 menors. Aquí tothom s'està patant els drets humans. Doncs escolta, Mònica, abans de tallar-nos a les venes, o no ens podem tallar les venes perquè hem de fer feina. No, és una realitat, hem de fer feina. No, però hem de fer feina, no? Llavors, si hem de fer feina, jo com a mínim intento fer-la des d'aquesta banda. Quin missatge d'esperança li podem donar a la gent? Perquè veig que tu no t'has tallat les venes, tu has tornat. És possible que tu que tornis amb una mena de taca en una part del teu cervell que potser no marxarà mai després segurament del que has vist. No sé si hi tornaràs algun dia? No ho sé. No, ara no en tinc cap ganes. No tinc cap ganes. També depèn de la feina, clar. Depèn de que aquesta reflexió que fèiem abans, que el terreny posa estetes i hi ha gent que ja ho està fent. Penso que el que cal més és consciència dins d'aquí, a casa nostra, perquè en realitat l'únic que ens salvarà és la pedagogia i la consciència i la sensibilització del que està passant. Llavors, jo he trobat aquest lloc aquí, i és el que faig, xerrades, explicacions, per conscienciar de la situació. I és el que cal. En instituts, en escoles, els nens i les nenes, explicar. I entre tots anar eixamplant aquesta base de no... Perquè saps què passa, curiosament? Que tots pensem que aquestes vulneracions de drets són per ells i per elles, no?
i no pensem o no volem arribar a pensar que aquest capitalisme salvatge en el que estem és com una... Saps quan fas així amb un dominó, no? I ara han caigut ells, els primers, amb totes aquestes migracions, per guerres, perquè potser són els més vulnerables, però és que caurem tots si no canviem això, perquè els recursos no són infinits, ja es parla de que no hi ha ja no hi ha benzina, i els gasoductes ja hi ha països que bueno, ja ho vam veure amb Algèria, no? Que ara vol tancar el gas a Espanya, els russos també ho comencen... És que hem de fer alguna cosa, perquè això se'ns endú a tots, no només amb elles i amb ells, que ells ja ho estan pagant ara mateix, se'ns endurà a tots. O sigui que no pensem que estem salvats nosaltres. I hem de fer-ho per humanitat, no perquè ens passarà a nosaltres també, no, perquè som el poble, no? Ens hem d'ajudar entre nosaltres, a dalt, no ens ajuda ningú. I d'aquí crec que podem construir coses molt boniques, diferents maneres de viure. M'admira. Vull pensar això, si no farem això, hem fotuts, Però m'admira que acabis amb aquest somriure tan bonic amb aquesta esperança. O sigui, realment és d'agrair que hi hagi gent que encara creu en les persones, no? Perquè nosaltres, normalment et trobes amb una mena aquest cinisme gairebé endèmic que ja comença a tenir tota la nostra societat i la gran hipocresia que abans has comentat fa que, clar, quan resulta que et diuen que ara potser no caldrà que compris paper higiènic, però sí que has de comprar piles i un ràdio perquè et quedaràs sense internet i no t'enteraràs de res, realment dius, a veure, però de què serveix, doncs, matar tanta gent por ahí de gana i tota la pesca, si ara resulta que també nosaltres es morirem de gana? És que no era... això, no? Ens toca a nosaltres. Ens tocarà, a la llarga o a la curta ens tocarà. I el capitalisme... I ara d'analista política, el capitalisme, llavors, què farà? Tu que ets una dona de món. Ens sagnarà les venes a tots fins on puguin i ens exprimirà. I llavors espero no estar en aquest món, que hagin passat molts anys i no vull ni saber. Perquè no ho sé. No sé cap on... O sigui, veig el que ens ve, però no visualitzo el que tindrem després, no ho tinc molt clar. L'únic que tinc molt clar és que ens exprimiran com ho fan cada dia, no? Pujant-nos la llum, ara ja veuràs quan diguin que hi ha aquests apagons, com fan constantment, no? No sé què passarà abans. Jo sempre veig Has vist la pel·lícula aquella que fan així, sempre? Els Juegos del Hambre. No. Pues sempre veig això, tristament, i penso, jo no hi seré ja per veure això, espero. Però hem de lluitar, no queda més. Mira, hi ha una amiga meva que sempre diu, la Cèlia, sempre diu, Mònica, quan jo tinc un dia així dolent, sempre em diu, Mònica, hem de continuar construint castells de sorra davant del mar, encara que vinguin les onades i ens ho tirin, perquè no tenim un lloc més on anar, és l'únic que ens queda per fer, no? Què hem de fer? No construir més castells? No, hem de continuar. Doncs jo sempre penso en la Cèlia, quan estic com molt que no veig, que dic, hosti, això no té solució, penso molt en la Cèlia. Seguir construint. Doncs dediquem aquesta entrevista a la Cèlia, perquè potser sí que hem de seguir construint aquests castells. Mònica, tens el teu minut d'or, si vols, parlar per la gran audiència que té els insurgents i el canal obert. Poca cosa. Jo només demanaria a la gent que fos una mica més empàtica. En general, amb la persona que està al banc dormint, amb la migració, amb les persones que ho estan passant malament, amb tothom. Saludar. L'altre dia vaig llegir que saludar aquell senyor o aquella senyora que està al banc estirat i dir-li bon dia... Jo ho faig, això. Es veu que significa treure'l, o sigui, tornar-lo visible a la gent, no? I es veu que això li va molt bé. Jo pensava que
que era gairebé insultar-los i resulta que no. No, jo ho faig sempre. Igual que els nois que recullen ferralla, jo sempre parlo una estona amb ells. Què, com us va? Bé, anem a fer un cafè, així ràpid, porto un cafè, xerrem. És que jo penso que el que ens falta és l'empatia. I mirar els ulls, a la cara, a les persones i no mirar-nos tant al malic i entendre que tots som persones i que ens hem d'ajudar. És que si perdem aquesta base, que és la fonamental, llavors sí que estem perduts. Els drets humans, penso que a Europa, des que almenys jo tinc ús de raó, no han perillat tant com ara mateix a Europa. I hem de preservar-los. És el que ens servirà per protegir-nos, si no, no ens protegirà ningú. Llavors, Mònica, empatia. quan tinguis alguna altra novetat més, saps que tens aquestes càmeres obertes de bat a bat Moltes per gràcies. tot el que tu vulguis, de veritat. Recordeu el llibre que ella ha vingut no a vendre aquesta nit, perquè parlàvem d'una altra cosa, Migrar i resistir, històries de l'últim èxode a Europa, que aviat també sortirà, em sembla que en castellà. No, ja hi és en Ja hi castellà. és? En anglès estem ara, a veure si... Oh, Castellà està. Oh, que bé, no? Sí, Que sí. bé, que bé, que bé. I amb la gràcia, d'alguna manera, de l'editorial Descontrol. I, bueno, espero que la gent de Fotomovimiento continuï fent la feina interessant. Heu anat veient fotografies aquí mentre parlava la Mònica d'aquesta exposició de diversos autors, tots membres d'aquesta cooperativa o què és el que li dieu? No, som una associació sense ànim de lucre. Nosaltres. Doncs És imagina't. com un voluntariat. Sí. Per denunciar a través de les imatges les vulneracions de drets. Doncs fins aquí el nostre jacús i moltes gràcies, Mònica, i fins molt aviat. Tant de bo que tot el que tu somies es faci realitat. Merci. De res. Adéu. J'accuse.